En resposta als recents pactes postelectorals entre els partits polítics del consistori de Roses, el regidor de Lliures, Pere Gota Negra, ha expressat la seva opinió negativa sobre els acords aconseguits. A Roses s'ha fet un pacte. Només hi havia dos camins per fer un pacte a Roses. Un era renovar l'antic pacte de Canyelles, amb els que estaven abans en aquest pacte, o un pacte que sigui diferent. Han optat, degut a les desavinències que hi ha entre Esquerra i Junts, doncs de fer l'altre pacte. El pacte de Canyelles no s'ha pogut reeditar. I què han fet en fer aquest pacte nou que han fet? Doncs han agafat el segon partit, els socialistes, pactant amb el tercer partit, que és Junts, i inexplicablement han fet un salt i anat directament a gent del poble, que ja estava abans en el pacte de Canyelles. O sigui, és un mig canvi. Aquí no s'ha fet un canvi total. Però el canvi total passava per invitar a Lliures a entrar dintre el nou equip de govern. Però, bueno, ho han volgut així, s'ha fet així, i així ho acceptem. Nosaltres farem, doncs, una oposició ben feta, correcte, per defensar els interessos de Roses i dels rosins. I aquí estem. En la seva declaració, Gota Negra ha manifestat la seva profunda preocupació per la falta de transparència i coherència en els acords obtinguts entre els diferents partits polítics. Segons el regidor, aquests pactes semblen haver estat impulsats per interessos partidistes i no pel benestar dels ciutadans de Roses. El futur passa, doncs, per fer aquesta oposició correcta i que sàpiguen tots la gent de Roses que s'ha vist, que no ha vist clar aquest pacte, gent que... Jo me'n consta que dintre de Junts hi ha molta gent que no estava d'acord. Ens preferien a nosaltres, més que gent del poble. Però com jo soc molt generós, en un moment dado inclús vaig dir, per què no fer un pacte quadripartit, no tripartit, perquè Roses té tant de problemes, s'han de fer tantes coses, que com més fort sigui l'equip de govern, millor. No han comptat amb nosaltres, no passa res. Nosaltres estem aquí per representar a tota la gent que no està d'acord amb aquest pacte, poden comptar amb nosaltres, tothom, tant les persones de Junts que no estaven d'acord, com els empresaris i tothom en general. I vull agrair els 625 vots que han tret a Roses, que ha fet que passem d'un regidor a dos regidors i passem de ser la sexta força política a la quarta. I estem aquí per treballar pel poble de Roses. En un moviment sorprenent, Pere Gota Negra ha fet una crida als votants descontents de Junts perquè expressin obertament la seva insatisfacció. Gota Negra ha decidit donar veu a aquells electors que se senten frustrats i desil·lusionats amb la trajectòria del partit de Junts.